Hora de llegir. Si des del principi se fa aquesta tasca per part de casa, de l'entorn familiar, s'habitua a vindre a la llibreria, sí que troben un espai per a dedicar-lo a la lectura. Ensenya més l'exemple que el manar una cosa, no? Poden trobar-se com en casa, se poden trobar com que, ostres, així estic còmode, estic bé i puc accedir a mogolló d'informació i puc accedir a altres coses que igual en altres àmbits no entenen. És gratificant quan tu veus que ve uns xiquets i venen uns adults i tots es duguen un llibre a sa casa. Això significa que en casa hi ha un temps per a tota la família dedicada a la lectura. Avui en dia estem donant-nos compte en els centres que els patis s'han diversificat, que estem donant altres opcions a tot l'alumnat i una de les opcions és la bibliopati. Podem vindre i simplement fullejar llibres, no? Perquè no sempre estan jugant al carrer i corrents, poden estar perfectament en taula mirant llibres. Ens hem adonat que hi ha una part de l'alumnat que té unes altres característiques, li agrada més estar assegut, li agrada estar més relaxat. No n'hi ha censura, en les biblioteques tots els pensaments i totes les idees poden estar ahí. Li agrada agafar-se un llibre, una revista per a distraure's i és una part molt important també que ha tingut una gran acceptació per a l'alumnat. Qualsevol criatura que s'acoste va trobar diferents formes d'arribar al coneixement. L'esperit crític és necessari.